D'entre un total de 333 corredors, David Garcia, amb un temps de 31 minuts 54 segons, va ser el guanyador dels 10 quilòmetres de la 5a cursa popular Castell-Ciutat de Figueres, del passat 1 de maig. Mentre que els júniors Ayman Sayoi i Anas Martín van ser els primers de travessar l'arribada dels 3,5 quilòmetres. Les classificacions generals van ser aquestes. En els 10 quilòmetres, primer va ser David Garcia, el va seguir Albert Quadros i en tercera posició Enric Roure. En els 3,5 quilòmetres, Ayman Sayoi i Anas Martín van ser els primers. En segona posició va arribar Mourad Alquilichi i en la tercera Alan Gómez. Pel que fa al sènior masculí, la mateixa classificació que la general de 10 quilòmetres, David Garcia en primer lloc, en segon Albert Quadros i en tercera posició Enric Roure. En sènior femení, la primera noia en arribar va ser Sònia Bassas, la va seguir Patricia Baquer i en tercera posició es va classificar Cristina Soler. En la categoria de veterà masculí, Joan Carles Repullo va ser el primer en arribar, Sebastià Polinario va ser segon i en tercera posició Hof Bruno. En veterà femení, primera va ser Dolors Ramírez, segona Celina Àrias i en tercera posició Dolors Martí. En la categoria veterà B masculí, el primer classificat va ser Artur Roig, en segona posició José Colón i en tercera Manuel Cruz. I ja en veterà B femení, Joaquina Casas va ser la primera classificada i la va seguir Montserrat Carrasco. La classificació júnior va acabar d'aquesta manera: en primera posició Dani Benítez, en segona Bilal Butxaret i en tercera Antoni López. Cal destacar la participant més petita de totes, de 3 mesos i mig, Aina Pulido, acompanyada de la seva mare Agnès Figueres.